Bon dia, avui és 19 de juliol i vos donen la benvinguda a un nou Serra al Dia. Instal·lació de taules de ping-pong. Hem instal·lat 3 taules de ping-pong al Polideportiu Municipal Héctor Català per tal d'augmentar l'oferta d'activitats esportives que pots practicar i entrenar a este recinte municipal. Recordeu que heu de dur la vostra pilota i pala. Celebració de la 4ª edició del Festival de Música de Cambra. S'ha dut a terme el 4º Festival de Música de Cambra de la Calderona. Més de 25 músics han realitzat diferents concerts, així com diversos cursos i classes magistrals. En total, s'han oferit 6 concerts, uns d'ells destinats per a alumnes del CEIP Sant Josep. Esta edició destaca pel seu caràcter inclusiu i educatiu de la programació. Curs de personal educador del comedor i monitors de temps lliure. Durant estos dies s'ha dut a terme el curs de personal educador de menjador i curs de monitor de temps lliure, on les persones participants han après tant de forma teòrica com pràctica sobre aquestes professions. Durant este temps han aprofitat l'oportunitat per a millorar les seues aptituds i tindre més possibilitats de cara al futur laboral. Fins ací el Serra al Dia. Ens veiem la pròxima setmana.